Per tant, no veig gens difícil que arribem a un acord. Ahà. Segur que ens entenem millor amb vosaltres que amb els convergents. Són tan independentistes. Sí. Sabia que això t'agradaria. A més, l'Alícia els ha acabat de trastocar. Sort que Unió sou un partit obert a negociar amb altres partits. No em vull precipitar, però al PSC estem oberts a ser els vostres socis preferents. I tant. I ja posats podríem formar un govern de coalició. No patiu, no seria un tripartit, seria un bipartit. Clar. Tampoc tindria cap problema en ser el conseller en cap. A Terrassa ho estic patant. No tinc el tupé d'en Mas, però aquest pentinat marina té el seu morbo, oi? Has acabat? No m'estaves escoltant? Esclar que t'estava escoltant. M'estaves felicitant per haver esmicolat el tòtil del Vila de Badal. No! T'estava parlant del pacte fiscal. No havíem quedat per això. Ai, carai. No sé què em passa. Porto tot el matí que em xiulen les orelles. Duran, t'estic parlant. Perdona. Sí, és que fa estona que sento una olor com a ranci. No t'estaràs veient en cap sociata, oi? Jo? Escolta'm, per qui m'has pres? Estic massa ocupat jo per anar fent obres de caritat. Ui, mira, porto un cabell blanc a la solapa. I, esclar, meu no és. Diria que és d'en Pere Navarro. Calla, que potser m'he trobat jo amb ell. Tu a mi no m'enganyes, Cerillo. Ja veig per on vas. Tu el que vols és posar-me gelós. Doncs no t'ha funcionat! Vinga, fuig del meu despatx, que ja he de tractar temes importants. Vinga, fora! Quina vergonya! Infantil! Conde Cerillo. Digui'm. Hola, Alicia. Què hi ha? Res, estava aquí reunit amb en amb en Junqueras. Estava reunit amb en Junqueras, sí. Res important. Coses nostres.